Estan veient el llibre oficial de les festes de les falles de Gandia, el foc I flama de l'any de guany, del 2020. Molt bona vesprada. Estem en el test de magazine a Telesafor. Saludem des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia I ja veuen, este llibre és el protagonista en el programa de avui. Per cert, que és el primer foc I flama que s'ha editat després de la seva declaració com a publicació d'interès turístic. Així és que, si ja sempre és una peça de col·leccionista, enguany encara més per aquesta novetat de publicació d'interès turístic. Volem conèixer els detalls, perquè la veritat és que es parla I molt enguany encara més en Madrid d'aquest foc I flama. Per què? Pues anem a saber-ho. De seguida, ens ho compten les persones que ens acompanyen I que passe a presentar-los. Com a coordinador del Foc I Flama, Òscar Morant. Òscar, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Satisfet, rapidet. Satisfet amb el resultat? Moltíssim. Un any més. Perquè ja són cinc, no? Són cinc en que estic encarregant-me ja de la coordinació de l'equip del Foc I Flama I la veritat que cada any ha sigut una satisfacció, però penso que tampoc podia ser d'una altra manera. No? Disfrutant-ho. També ens acompanyen, així tinc a la meva esquerra, a Rafa Andrés, que és un dels responsables de la maquetació I disseny. Rafa. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, I dic un dels responsables perquè també està l'altre, però abans de l'altre responsable de maquetació passem per Salva Gregori, que és el fotògraf. Salva, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja són 13 anys, no? Sí, con este relacionat sí. En Foc I Flama. Sí, sí. I junt a Rafa Andrés, l'altre responsable de maquetació I del disseny del Foc I Flama, Fermí Romaguera. Fermí, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en el cas teu, són també com Òscar, 5 anys, sí. Relacionat amb el Foc I Flama. Exacte. I tu, Rafa, també com sí, Salva. Sí, Salva ja portem 13. Així aneu en parelles, sí, no? 5-5, 13 anys, no? 13 anys, sí. Una coseta, suposa que una pregunta general. Òscar em deia que en estos 5 anys estàs satisfet amb el, tot un repte any rere any, però per a vosaltres també suposa que un repte el que això siga, el que diem sempre, una peça de col·leccionista I cada any sí. Donar-li una novetat, no? Algun aspecte que canvie I això és un repte, però suposa que una satisfacció, disfruteu. Sí, totalment. Bueno, és un repte que d'alguna manera ens imposen els distints coordinadors que hem tingut al llarg d'aquests 13 anys. No? Nosaltres, d'alguna manera, aportem idees, desenvolupem un poquitiu el que és la idea de la maquetació, del disseny, però sempre tenim un coordinador, en aquests anys darrere han sigut uns altres, que han anat proposant idees damunt la taula que moltes hem endut a cap. O sigui, que sempre pues, intentant millorar I intentar avançar, no? Des de lo que, d'alguna manera, en quant a disseny de fotollibre, o de, estan en aquests moments un poquet més de moda. No? Salva, en tu caso, como fotógrafo, 13 años, más o menos, supongo que siempre se intenta cambiar, aportar alguna novedad, planteamiento completamente diferente. Este año la verdad es que trasladarse a Madrid a hacerse las fotos. Claro, coincidiendo con la declaración del libro como libro de interés turístico, se nos plantearon varios retos, ¿no? Como intentar darle un cambio, algo que pudiéramos innovar y sorprender a la vez. Entonces, pensamos que un reto interesante podía ser el desplazar a las falleras mayores, digamos, al lugar donde el libro se va a presentar en Fitur y de donde vienen una parte muy importante de los turistas que visitan nuestra ciudad, ¿no? Sí. Entonces, era un reto aparentemente complicado, ¿no? Porque nos lo jugábamos todo a una carta, ¿no? Pero a la vez muy estimulante. Fermí, treballar en Rafa Andrés com a editor I responsable de maquetació, com és això? Pues mira, ja crec que ja som com família, perquè ens passem mig any pràcticament maquetant el llibre, si no m'enganyo, més o menys seran al voltant de 6 mesos. 6 mesos treballant en la maquetació del llibre. Les falles comencen a portar tota la documentació en setembre, a part que depèn un poc de l'aport de les falles, I després pues, bueno, és un repte perquè n'hi ha que estar al corrent un poc de les últimes tendències, que això en Rafa és el que ho fa molt bé, I n'hi ha que estar investigant I anar veient publicacions que, on les fotos, com en aquest cas, siguin les protagonistes per a saber un poc com tractar-les. I bé, al final pense que també depèn molt, evidentment, de la qualitat del contingut, però ordenar-la I fer que la gent es fixi allà on volen que es fixi és un repte que de vegades ens costa molt, perquè hi ha una quantitat d'informació molt, molt gran en aquest llibre I sobretot una part que és molt estàtica I que no pot tampoc sofrir grans variacions d'un any a l'altre. A més,
Pero que quede bien claro, que se preparen el Foc i Flama, que la verdad es que es un paso importante allò de ser declarar publicación de interés turístico de la Comunidad Valenciana. Pero realmente, ¿en qué se ha convertido el Foc i Flama? Porque no només es información de les falles, la información pura y dura, ¿no?, de cadascuna de las comisiones, porque hi ha un monográfico. ¿En qué se ha convertido realmente el Foc i Flama? ¿Cómo se plantegeu? ¿En qué objetivo es treballar el contingut del Foc i Flama? Pues la verdad es que la propia nominación del llibre como a llibre de interés turístico vol dir que es un llibre también que servís para comunicar el que son les falles de Gandia a la gent que no coneix la nostra festa, no? El que puga veure com és la indumentària de fallera, quins són els monyos espentinats que duen les falleres, què és una falla, què és un esbós. Al final és un poc també aquest contingut com a ciutat turística que som, per a mostrar el que és la nostra festa, no? Una de probablement la més important de la nostra ciutat. I després també, òbviament, és un llibre que recull la història de les falles de Gandia, des de que van començar a ficar tots els monuments, no sols els premiats, sinó tots els monuments que se planten a la nostra ciutat en falles, i la part, com deia Fermí abans, aquesta part estàtica, diguem, institucional, que després serveix també per al tema de recompenses dels fallers i falleres de la nostra ciutat, no? I sobretot també pues un llibre d'imatge que recull fotografies d'autor, de Salva Gregori, de Rafa Andrés, tant en la part d'imatge de les nostres falleres majors com després de tota els diferents autors que fan les fotografies a les distintes reines de les falles i en el monogràfic, que també hi ha un important contingut artístic, no?, d'imatge. Jo no sé, en aquest cas, a Sandra Fau, Salva Ramon, les fotografies, Salva, suposo que serà tot un repte. El que deia jo abans, sempre plantejar per a no anar repetint i que no sigui una línia contínua any rere any el Foc i Flama, perquè a més veiem el contingut que es barregen imatges en la indumentària de la fallera típica i després fotografies més personals. Sí, como tú bien has dicho, hay unas fotos de ellas con el traje oficial, luciendo la banda, en la cual se las presenta como las falleras mayores de Gandía del año 2020. Y también hay unas fotos que este año decidimos darles un estilo distinto, y por eso utilizamos la ubicación del plató de un estudio, en la cual esas fotos acompañan pues su biografía y su currículum como fallera, su historial fallero, ¿no? Otros años el planteamiento era distinto, pero uno de los retos de cada año es ver de qué manera podemos enfocar el tratamiento de estas fotos, que sean innovadores, que sean atractivos, ¿no? Sí. Que le guste a la gente. Sí. Fermí, Rafa, estem parlant d'imatge. Clar, la imatge és principal, no? L'element principal d'esta obra d'art, el Foc i Flama. Clar, això complica un poc o fa que sigui una tasca més complicada el fet de maquetar i plantejar un disseny perquè sigui un disseny net completament. Sí, no? Sí, bueno, això és un estil, no? El portar els dissenys nets, els dissenys en pàgina en blanc, en una tipografia més minimalista, és la tendència i és el que intentem, com estàvem parlant abans Fermín i jo, el portar-ho a cap. El més important, quan ens comencem a dissenyar el Foc i Flama, és el que es veu damunt la taula, no l'interior, no? O sigui, sí. té que ser de base ja un objecte atractiu, no? Entonces, sí. Ja veuràs així que en guany el que hem fet hem sigut reduir el tamany per a fer-lo un poc més còmode, perquè en definitiva crec que baixa molt pels grams de pes. Sí, l'any passat eren uns 3... 3.300. 3 quilos, 3.300, no? Sí. Que valen passar l'any passat. Sí. Ho s'ha reduït un poc, pel que comenta Rafa. Un lifting al Foc i Flama. Sí, el que hem fet ha sigut reduir uns 2 o 3 centímetres entre el que és la base, per a que tinguera millor agarre a l'hora de poder fullejar-lo i que fora més còmode, no?, a l'hora de fullejar-lo. Ahir li s'ha posat una fotografia que abans era una fotografia central, ara va totalment a sang, i li s'ha donat un tacte seda, que la vegada protegeix el llibre d'agents exteriors, no? Després tot el llibre s'ha entelat, que li dona un aspecte molt més luxós, i el colp sec, que seria un relieve,
és omplit de tinta metàl·lica, que el fa totalment més luxós. I és un llibre que ja, a priori, a partir d'ahir, ja el veus com un element, un objecte ja interessant, no? Sí, és una imatge elegant. Elegant i interessant. Després, no pot ser d'alguna certa manera, el que no pot ser és dins oblidar-te, per supost, i les expectatives que crees, a priori, no defraudar-les una vegada en l'interior. Entonces, ahí ya ve un altre treball, una altra tasca que Fermín ara contarà. Sí. Contes, Fermín. També has de veure que clar, així veiem una selecció de fotografies que és molt difícil, perquè no són les úniques fotos que s'han fet, per exemple, en Madrid, de les Falleres Majors, ni són les úniques fotos d'estudi que n'hi ha de les Falleres Majors. Hi ha un procés de selecció molt important, no tant perquè el llibre no es faci extens, que també, sinó per intentar sintetitzar, no? Perquè la gent no es canse. Tampoc seria, jo crec, no seria bo per al llibre que hi hagueren 30 fulls de fotos de la Fallera Major d'estudi. Això seria més fàcil, posar-les totes, però no. I segurament les tenim, o sigui, ho podríem haver fet perfectament, però aquest procés de selecció, del qual salva un poc, fuig moltes vegades, perquè és un procés molt difícil per a ell. I no el deixem. Perquè ell ha parit aquestes fotos, i clar, ho mira amb uns altres ulls. És un procés que al final acabem fent entre tots, perquè tots volem un poc formar part d'aquesta responsabilitat, que per a mi és molt important, és molt difícil. Jo suposo que després de 6 mesos de treball, veure ja en mà la realitat del Foc i Flama és una satisfacció absoluta, i ja pensant en el pròxim, encara de moment és massa pront, tenia que disfrutar este. No, de fet ja acabant este ja estem pensant les coses que podríem fer l'any que ve, pensant quines coses podem no millorar, sinó a lo millor afegir o canviar de lloc. O sigui, que és un treball continu de tot un any. De moment, la setmana que ve, a Fitur, no falleu, no? No, a més, una de les característiques del Foc i Flama és que estem un poc obligats a presentar-lo, de fet, sols tornar de festes de Nadal, perquè, de fet, com bé has dit, la setmana que ve viatja a Fitur. Uh-huh. Estem parlant moltes imatges, de les informació de les diferents comissions, informació de les falles en general, de la festa, del que suposa tot aquest moviment festiu i cultural. Imatges de les Falleres Majors, de Sant Afonso del Barramon, però també hi ha una part temàtica que enguany està dedicada a la música, i és que Beethoven ha visitat Gandia, no? Pareix que sí. Perquè això ha sigut a motiu del 250 aniversari del naixement de Beethoven. Sí, efectivament, aprofitant el 250 aniversari del naixement del mestre Ludwig van Beethoven i aprofitant que vam conèixer arran de quan estava construint-se el Museu Faller, en aquestes primeres excavacions se van trobar una caixa amb unes cartes que Beethoven va escriure al seu nebot en Alemanya quan va estar així per a inspirar-se en les seues noves creacions, pues sí, s'ha sigut la inspiració per a partir d'aquestes cartes pues, fer un repàs un poc a tota aquesta música que envolta i que forma part de les falles en les seues diverses manifestacions i que gaudim tots en les nostres festes, no? I bueno, al final el que volíem ara amb aquest humor i aquesta sàtira és fer també un poc un homenatge als llibrets de falla, no? I és un poc el que volíem també fer en el Foc i Flama i aprofitant aquesta història. Menys mal que dic que continua la sàtira, perquè hi ha gent que tal vegada s'hauria cregut allò de les cartes trobades de Beethoven, que tot podria ser. Sí, no? Tens una foto al final. De fet, hi ha una fotografia al final que demostra... Quan se troba... Sí, la tens demostra ahí. Al final... Ahí està. I la fotografia demostra el moment en què se van trobar-les. El nostre company Paco pot traure... Aquesta és la fotografia de quan es troben les cartes de Beethoven. M'has dit que vas del museu. On està el museu? Sí, en el moment en què estaven excavant-se per a fer la cimentació del Museu Faller és quan se va trobar aquesta caixa en unes primeres partitures i unes cartes on explicava, no? I ens va sorprendre molt. Ho teníem guardat a l'arxiu i hem aprofitat este any que volíem donar-li aquest toc per a publicar-ho i fer-ho públic. No? Eixa informació. En queda atenció a lo serio que ho dius. Si fora veritat. Qualsevol ho creu, la veritat, escoltant-te. Bueno, com deien, Foc i Flama, bueno, s'ha rebaixat una miqueta, però continua pesant el pes, és específic i també literal. La veritat és que és fantàstic, no? Les imatges que teniu.
I la música, suposa que també, perquè estem parlant d'un element fonamental de la festa, no? De les falles, la música. Clar, és molt difícil escollir temes per a monogràfic, sí. Perquè clar, són aquestes persones que porten molts anys fent-ne, no? Però bueno, al final els pilars bàsics que té la festa i uno d'ells és la música, s'han de reflectir d'alguna manera, no? Mm-hmm. I en este cas, quan vull fer un poc més de sàtira, en el tema de l'homenatge al llibret, és perquè pensem que és un humor molt llibretero, no? Molt d'explicació de falla, molt, molt faller, i hem volgut, pues bueno, per una vegada, impregnar d'aixe humor el Foc i Flama, que és un llibre que no està acostumat a l'humor, sempre sí. Fa ser una cosa molt, molt seriosa, i guany pues, hem volgut fer aquest xicot de canvi. El toc de la sàtira que deia Òscar. Es queden vora 4 minuts, parlem de l'aventura, perquè deia Beethoven ha vingut a Gandia i les falleres majors han visitat Madrid. Clar, jo crec que no hi ha millor campanya de promoció que traure les protagonistes, màximes protagonistes, representants màximes de les festes josefines de Gandia, que traure-les al carrer, que recorreguen la Gran Via de Madrid, per exemple, en d'altres espais, ha estat una experiència bonica, però suposo que és complicat en un espai natural, com és extern, com és Madrid, captar aquests moments. Bueno, realmente las fotos de nocturnas de la Fallera Mayores en Madrid las hicimos la noche de Halloween. Era la única noche que las falleras mayores tenían más o menos disponible, el único día que podían tener disponible después de su presentación y antes de tener los fines de semana ocupados con las presentaciones falleras. Claro, Madrid, Halloween, pues miles de personas por la sí. calle que forman parte de las fotografías, que intervienen, que nos paran, que las saludaban, que se quieren hacer fotos con ellas. La verdad es que fue una experiencia muy agradable, intensa. Mm-hmm. No, sí, però... va gustar els quatre, que esteu així en aquesta sí, aventura sí. de Madrid. Van ser 13 o 14 persones, uh-huh. entre uns i altres, que, tot, i tot, sí, 14. 14 persones. I tots van fer falta, perquè la veritat és que van ajudar tots molt, i vam eixir, ja dic, el dia 31 van fer el moño així, van eixir cap allà, i ja només arribar, ja vam arribar sobre les 5 de l'esprada, no? Es van vestir en un pis que van llogar i al carrer corregant-se a fer fotos abans que es farà de nit. Que totes les fotos va ser en un mateix tiro de temps? No, en dues fases. Eixa nit ja van dormir allí i el dia següent de matí vam seguir fent fotos. Vam estar treballant la vesprada del dia 31, des de les 5 fins a quasi les 12 de la nit. No? I la mañana del dia 1. Sí. Les localitzacions, ja teníeu clar els espais, perquè veiem des de la plaça Major fins a la Cibeles, passant per la Gran Via, ja teniu clar els espais? El que és el reportatge, Salva va construir un storytelling de tota la sessió fotogràfica. D'altra manera, també ja a nivell logístic, va ser molt complicat l'anar a Madrid, anàvem en dos furgonetes pel tema de tota els tratges que portaven tots els equips i després allí, si no vas ja en tot ben planificat, pues, haver sigut molt, molt difícil perquè, com bé explicava Salva, és l'únic cap de setmana que no hi ha presentacions de falles en tota la temporada, no? I ens jugaven tot a una única carta, tant de poder anar ese dia, que les dues falleres majors estigueren bé, que no fallara ningú de l'equip tècnic i que no ploguera, sobretot, sí. perquè a nivell meteorològic també era un risc. Que va ploure, però vam tindre la immensa sort que va ploure quan vam acabar la foto, la que obri el monogràfic, la foto de Cibeles. O sigui, quan vam acabar aquesta foto, va començar a ploure, immediatament les falleres majors van agarrar un taxi i se'n van anar a canviar-se a casa. O sigui, va ser algo molt, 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 molt planificat que portàvem, però al mateix temps un risc i una aventura jo crec que increïble i a més entranyable, com explicaven, la gent com va respondre a tindre les falleres majors a Madrid al carrer, de veure gent que s'acostava, de veure gent plorant perquè no feia moltíssim de temps que no havia vingut a Gandia i era d'ací. I bueno, una gozada la veritat estar en Madrid i amb la gent de Madrid. Que pues, al final és de veritat, és reconèixer que ens estimen perquè pues, bueno, Gandia també forma part, un poc, si volem, de Madrid, no? Efectivament, sempre el lligam de Gandia a Madrid sempre existirà. Moltíssimes gràcies, hem de posar el punt final. Sou currat, heu treballat de valent, en les condicions perfectes, patint una miqueta, però el resultat ha valgut la pena i podeu segurament
entenc que estigueu més que, sí, més que satisfets. La veritat és que és un resultat fantàstic, este Foc i Flama del 2020, que torna a ser una peça de col·leccionista, una peça més per a la col·lecció, i és la primera edició després d'aquesta declaració com a publicació d'interès turístic de la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies, Òscar, Rafa, Salva, Fermí, per la vostra visita sí, al magazín de Telesafor, per compartir aquesta aventura en Madrid, per contar-nos aquesta visita a Gandia de Beethoven, que té com a resultat este Foc i Flama. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I que vagi ben Fitur. Gràcies. Posem el punt i final a este test de magazín a Telesafor, per la nostra part no res més, i ja saben, tenim així esta joia, esta publicació, que és el Foc i Flama, la revista per excel·lència de les falles de Gandia, en esta edició de les falles del 2020. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben, no trobar-nos així en el magazín de Telesafor.